Amb nosaltres la Mar Puig, que és una de les creadores d'aquest espectacle. Explica'ns una mica aquest Alan, el musical, com neix. Doncs mira, nosaltres des de la nostra productora We Color Music sempre basem els nostres espectacles en històries reals, no? Creiem fermament que no cal anar a buscar molt lluny històries espectaculars i excepcionals, no? I aquesta història de l'Alan, des de seguida que la vam conèixer, ens va semblar una història colpidora i que realment mereixia que s'expliqués des del punt de vista de la seva família, de la família de l'Alan. I és un noi de 17 anys, de Rubí, que pateix transfòbia, i és una història, doncs, això, com et deia, no? molt colpidora. Al final és important que es parlin d'aquests temes. A quin públic aneu dirigits? Clar, tothom ens diu, no? Això és una cosa que hauríem de veure els joves. Per mi, sí, els joves crec que tenen les eines ara mateix, són les persones que han de canviar. Nosaltres no canviarem el món amb un espectacle, sempre ho dic, ni nosaltres ni ningú. Però podeu sacsejar. Clar, però al final, si nosaltres podem aconseguir que 2 o 3 persones de cada funció de públic puguin pensar-se si aquell comentari que faran l'estan a punt de fer, si l'han de fer o no, perquè no sabem mai, no?, si la persona que el rebrà com té de ple aquest got. Quan l'heu representat, com l'ha rebut el públic i què us han dit? La veritat és que estem molt contents perquè tant des de premis, crítica i el públic, que tot i que sembli un tòpic, però per mi és el millor reconeixement, la rebuda és superbona. Fem moltíssimes escolars, per exemple, que és una eina que realment a les escoles costa molt de treballar i pensem que Alan pot ser una eina per afrontar aquests temes. I us convidaria, ja et dic, a tots que vingueu, però a totes les generacions, sobretot. De totes les generacions, el 16 de març, al Teatre Poliorama, eh?